Som a Televisió de Catalunya perquè aquí es fan les proves per aconseguir 5 beques del carnet jove que es faran a la casa. Només 5 dels finalistes seran els guanyadors i encara no saben què han de fer. Els coneixem? Hola, A quina beca t'has presentat, tu? a la beca de caracterització. I això en què consisteix? Doncs en treballar aquí a TV3 en el departament de maquillatge durant una temporada. Com t'ha convençut per ser la seva model avui? Doncs perquè ja som amigues. I què tal? Tu com la veus com a candidata a la beca? Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Què, dius amiga Una de teva? les millors, sí. Has estudiat maquillatge, tu? Suposo o és afició? Assessoria d'imatge personal Però potser t'agafen el carnet jove. i potser si em donen la beca puc estudiar l'any que ve. No, per favor. Una maquilladora que no va maquillada. Ja graves? Fins ara el que estàs veient, com ho veus? M'agrada molt veure el treball, la gent jove, com comencen, se'ls ha donat materials diferents, cada un ha utilitzat el que li ha semblat millor. Bueno, hem començat pel personatge, serà aquest personatge l'amor, que vindrà a ser un mim. Això és un personatge que no parlaria i tots hem tingut un punt en comú que és com un mim, no té que ser exactament, però la idea era aquesta. Se'ls ha deixat l'opció de posar perruca o no. Veig que allí hi ha una de les noies que no utilitza perruca, ella sí. Després han de treure aquest maquillatge, desmaquillar i rentar el cap i fer un conductor de TN, d'un 324, una persona jove que comença a l'horari de matí i és un maquillatge i pentinat. Van una miqueta pillats de temps, però a veure, aquí veurem el pressing que jo els aniré donant, a veure si corren. Per què plores? Perquè el tema, el personatge és la tristesa i l'amor. És un amor trist perquè l'han abandonat. Perquè, no sé, perquè ningú el volia, no? Perquè al final l'únic que el va voler era el temps. Perquè, mira, perquè va passar el temps i l'amor es va curar, o no sé, la història està per allà. Que fa mal això que et fan, o què? No. Ara per què li fas això? Bueno, estem acabant fent el pentinat per crepar perquè li agafa una miqueta de volum. Ara ja aneu per la segona part de la prova, oi? Sí, és un maquillatge tipus de presentadora d'informatius, que és bastant més natural que el que hem fet abans. El que ens han dit és que és un públic jove indicat, encara que no deixa de ser un informatiu. Bueno. Satisfet o què? Sí. Home, és molta pressió en 3 hores. Venir a fer un maquillatge que no t'has preparat, que no saps ben bé què vols fer. En què consisteix la prova de la beca d'infografia? Té dos fases. La primera fase és adaptar una promoció d'un llibre de TV3, de Televisió de Catalunya, fer-ne una promoció, fer una petita fitxa on es presenta el llibre, on es diu com es pot aconseguir, i llavors això els obliga a treballar amb temes d'identitat corporativa de TV3, el logotip, la paleta de colors, la forma de plantejar el disseny de pantalla. I la segona part està més focalitzada a temes informatius que han d'interpretar una notícia i plasmar-la en un gràfic. Quina beca t'has presentat? A la d'infografia. I això què vol dir? Doncs moltes coses. Molt difícil d'explicar. Sí. I què t'ha portat a presentar-t'hi? Doncs mira, em van dir que estava a aquesta beca i doncs vaig veure que era una molt bona oportunitat per aprendre i per iniciar-me en aquest món. Quin patiment amb aquestes imatges, no? Doncs sí. I què estàs fent tu ara? Bueno, estic intentant amb el so donar-li més patiment. Això és el que estic buscant ara. Com es diu la beca que tu t'has presentat? Beca, carnet jove, el muntatge musical. I a la prova de què es tracta? Què has de fer? Doncs em donen unes imatges només amb el so del diàleg i hem d'intentar amb el so dels efectes doncs, donar-li més patiment o el que vulgui transmetre la imatge. Com ho portes, això? Bé. Vols ensenyar alguna cosa o què? Sí? Quant dura la seqüència? 6 minuts. Tenim un parell d'hores per fer-ho. I és poc temps o molt? Si ho vols fer molt bé és poc temps. T'has de familiaritzar amb tot. De moment he posat la banda sonora i a partir d'aquí ara estic afegint tots els efectes de so i la música. La musiqueta que has triat és de moment llagrimeta, eh?
Bueno, és emotiu. Saps, tots dos s'ho han muntat molt bé perquè no m'han demanat tampoc suport i crec que serà una elecció difícil. Això vol dir que tenim gent molt preparada en aquest àmbit. I ens pots explicar una mica els efectes de so que ha posat aquest candidat en concret? Doncs aquí ja veiem que ha afegit un so d'hospital, per exemple, no? Els monitoratges. I a més en aquest fragment original tampoc no hi havia so perquè és una imatge ralentida, això ho vaig buscar una mica per una dificultat afegida. Bueno, aparentment té bon aspecte aquest treball i amb el temps que l'ha realitzat està molt bé. Aquí es fan les proves de vestuari. Ara mateix estan molt concentrades, però les molestarem una miqueta per a veure què ens expliquen del que estan fent. Hola. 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 Ens pots avançar alguna cosa de com veus tu el disseny aquest que estàs fent o què? Doncs suposo que bàsicament vull que sigui algú fresc, però alhora que pugui captar tant l'atenció de la gent que és més conservadora tant com de la gent que és més jove. Llavors, algo que sigui clàssic però que tingui alguna cosa una mica que el diferenci o que el posi més a l'actualitat. Però què consisteix? Doncs primer ens han donat uns textos per dir-nos de què tracta el programa, el briefing i a quin públic va destinat, els horaris, i a partir d'això doncs, hem de crear uns estilismes i després hem d'anar a la vestiteca, que és l'armari on es guarden totes les prendes de TV3 i allà seleccionant unes quantes a partir dels esbossos que hagin fet i després triar-ne un final i fer un àlbum de fotos. I tu ja tens molt clar el que faràs o què? Bueno, més o menys, estic buscant diverses opcions, perquè allà hi ha de tot, però clar, nosaltres no ho sabem encara. I tu per què t'has presentat a aquesta beca? Vaig estudiar de moda aquí a Barcelona i crec que és una molt bona oportunitat per nosaltres per assolir l'experiència que necessitem. He vist que per aquí hi ha la Sant de Tax, del programa Tax. Vine. Hola! A tu et coneixem? Doncs sí, jo sóc la Sant del Tax, d'aquí de TV3. I què estàs fent per aquí? Què és el teu armari, aquest? Sí, mireu, l'armari de la Sant. I bé, bastant gran. Ja ho veig, ja. I estic buscant... Perquè, a veure, m'he colat aquí una mica, diguem-ne. A mi no em deixen gaire tocar la roba perquè me l'escolleixen elles, però avui tinc fred perquè posen l'aire a tope i estic buscant una sudadera, que això sí que m'ho deixen per estar per aquí. I a veure quina m'agrada més. Roba de molts colors diferents, tens tu? De molts colors, de calaveres, de ratlles, de teranyines, aranyes... Una noia moderna, Sí. Mira, aquí tenim la model. No, model no, jo sóc la presentadora del programa. Aquest és el seu problema, que ha de vestir algú que no és una model, per tant no té les talles ni les mides de model, perquè els presentadors i els periodistes d'aquesta casa, igual que els d'aquest país o del món, normalment no són de talla model. Saps que aquests armaris també els tenen a la BBC? Sí o no? Doncs no m'estranya, la veritat. Jo pensava, per què m'he d'esperar per agafar coses? I vist que, clar, s'han d'anar movent les comportes, les diferents seccions, però molt bé, ja m'agradaria a mi tenir això clar. Aquí diu magatzem de sabates, però també es pot dir sabateca. I fa olor de sabates, realment. Hola. Com ho estàs veient, això? Bé, molt dinàmic i molt bé. Et veig fent moltes fotos, Bueno, perquè una part de les proves es jutjarà amb les fotografies, amb l'àlbum de fotografies del que han estat treballant fins ara. I creus que han fet una bona feina de moment? Sí. Molta qualitat. Ja s'ha acabat? Sí, ja estic. I què, estàs satisfeta o què? Bueno, dins del marc de temps que hem tingut, ha estat una mica sota pressió. A la tele treballen amb aquest ritme. Sí que l'experiència ha estat molt enriquidora. Hola. Hola. A quina beca t'has presentat? A la de grafisme. I per què? Bueno, sempre m'ha agradat molt fer motion gràfics i animació 3D. Com els veus, els nostres candidats del grafisme? Molt bé, m'he sorprès gratament de l'alt nivell que hi ha, les propostes són molt interessants totes i ha costat moltíssim triar-ne 6, realment. La gent jove encara els farà fora els grans. Bueno, fora no, però espero que fora no, que hi capiguem tots. I el candidat final, el guanyador, una mica el que haurà de fer? Ja està una mica determinat? Bueno, el que haurà de fer és trobar-se amb la feina quotidiana, amb la feina diària del canal i buscar nous camins de fer noves coses i de diferents maneres. Amb això és el que ens haurien d'ajudar, per això els busquem joves, amb talent i amb ganes. Que bonic que li ha quedat, no? No és així, això? Sí, ja, m'ho crec. Molta sort! Adéu! Quins nervis! Ara coneixerem els becats de les beques Carnet Jove Connecta't a Televisió de Catalunya. Estan aquí dins. És
que, clar, aquí en conto 3, però hi ha 5 beques, no? O sigui, en falten 2. Estem de vacances. Ah, mira, ella ho sap. Poso vermella, no? Com et dius? Marta. Que et posis vermella està bé, perquè tens un motiu important per estar-ho. Oh, i tant, molt important. Becada de? Caracterització. Muntatge musical. Infografia. Què fas a infografia? Doncs faig tot el tractament de la imatge dels programes de televisió, de promocions, de notícies, de tot. Com et sents? Molt contenta. Molt sorprès. Doncs content, la veritat és que no m'ho esperava. I feliç. I feliç? I tu t'ho esperaves o què? No, no m'ho esperava. Tenia la il·lusió, però clar, no. No, la veritat és que no. Jo vaig sortir d'allà que pensava que no, que no seria el finalista, o sigui, el seleccionat. Que modest. No, és la veritat. A tu què t'agradaria més, per això? A mi m'agrada tot de l'apartat del so, tant fer directes com fer postproducció. O sigui que em dona igual, les dues coses m'agraden. I quants mesos de beca? Del setembre diria que fins al juliol. Bueno, sé que ajudaré maquillant a diferents programes de TV3 i això, i de moment és això el que sé. Molt bé, doncs felicitats.